Hola, bones festes. Doncs el vi que us vinc a recomanar és un vi amb el qual tinc una història personal, ja ho he escrit alguna vegada. Jo a finals dels anys 90 treballava com a periodista a la delegació de TV3 de Madrid i una nit qualsevol vaig anar a un restaurant i en obrir la carta vaig veure enmig d'una pila de Riojas i Riberas, com és normal, destacava un vi que no només era un vi català, sinó que era un vi etiquetat en català. Estem parlant de finals dels anys 90, quan aquí els vins catalans tampoc era tan freqüent que s'etiquetessin en català. Bé, el vaig demanar per curiositat i des d'aleshores una mica que m'ha acompanyat al llarg de tota la meva vida. Anys després es va donar la circumstància de que aquest vi va guanyar un gran binari d'or i això va fer que conegués el Xavier Clua i la Rosa Domènech, que són les persones que dirigeixen el celler Clua de Vilalba dels Arcs, que és el que elabora des de fa aquesta pila d'anys. El Millennium, que és com es diu, observem la geminada al mig d'una carta de vins de Madrid. I, des d'aquell moment, sempre he intentat, sempre he volgut compartir amb la família, amb els amics, i la veritat és que sempre ha agradat molt i sempre quedo bé. També, que jo crec que aquest any ja serà el millor, perquè ja tinc per repartir una Jeroboam. A mi això són 3 litres, són 2 Magnums. Vol dir que no es queixaran tota la colla. Segur que quedo bé. I vosaltres segur que quedareu bé si algun dia el recomaneu i us agradarà molt si el tasteu. En qualsevol cas, molt bones festes a tothom i que aquest any nou sigui un any nou de veritat, no com els de fins ara. Adéu.